Amb l'objectiu de conscienciar la ciutadania del perill que comporta llançar determinats materials al mar, aquest diumenge l'Ajuntament de Barcelona ha organitzat a la platja del Somorrostro un taller familiar sobre l'impacte dels microplàstics. Molta gent desconeix que un tetrabric triga 25 anys en desaparèixer, una bossa de plàstic 35, una llauna 200, una ampolla de plàstic més de 300 i una pila milers d'anys. Els especialistes fan diverses recomanacions. El primer i bàsic, intentar reduir el plàstic en origen. És a dir, vale, sé que vaig a la platja, doncs en lloc de comprar-me una ampolla d'aigua a la platja, doncs em porto la cantimplora des de casa, no? I ja estaré evitant generar aquest plàstic. El primer seria intentar reduir-lo. L'entrepà, doncs en lloc de portar-lo amb el paper de plata, portar-lo amb aquell embolcall reutilitzable, no? I segon, vale, si estic a la platja i he generat aquest plàstic, doncs molt important llançar-lo en el contenidor groc, que és el que li pertoca. Nosaltres ja recomanem que quan se trenca el plàstic i d'això, pues ho reciclin, però vamos, és el que diem, per molt que diguis. Tant petits com grans han après a reduir el nombre de residus i a recollir-los de manera selectiva. Mira, les ampolles, les llaunes de Coca-Cola i de plàstic, d'aquest material, no poden estar al mar, ¿vale? Perquè si no les llancem al contenidor groc, que és el del plàstic, s'estan al mar fins a de 30 a 50 anys, d'acord? Paral·lelament, s'ha organitzat un taller d'estels amb materials reciclats que ha finalitzat amb la volada conjunta de les creacions que han realitzat els més petits.